I amb la calor continuarà sent intensa durant tota la setmana. Este dimarts les temperatures inclús han estat més altes que les d'ahir. Dani Camacho, Tortosa és una de les ciutats on s'estan enfilant més els termòmetres, oi? Així és, la veritat és que la temperatura no ha fet més que enfilar-se durant tot este matí aquí a Tortosa i també en diversos punts de les Terres de l'Ebre, superant esta barrera dels 40 graus en moltes estacions, inclús també registrats per l'Observatori de l'Ebre. Avui el que hem volgut fer ha sigut sortir a Tortosa i preguntar als tortosins i tortosines com estan passant esta calor d'estos dies que ens afecta la onada de calor durant tota la setmana i que de ben segur que demà i també després demà tornarem a superar esta barrera dels 40 graus. El que ens han dit els tortosins i tortosines és que intenten evitar les hores màximes més de sol. Tot i això, han pogut trobar a gent asseguda a les terrasses dels bars, fent un refrigeri, però quan arriben a casa, el que ens diuen és que, primer que res, es fiquen el ventilador i l'aire condicionat. Qui té una mica més de sort, aprofita aquests dies per anar a la piscina o a la platja. Fatal, fatal, fatal. Així que, però bueno, a base de dutxes. I ventiladors, fent aquí, mira, pues una cerveseta i passant un ratet aquí a la sombreta, que mos estem bastant bé. Allà en tenim, perquè fa molta calor, però aquí més, eh? Aquí m'he cremat, el que passa que tinc la família i, clar, toca veure'ls, però molta calor, molta. És la humitat, més que la calor. Però és estiu, què volem? Dutxes i això, prendre cosetes i... Nosaltres estem desplaçats normalment a l'Ampolla per salut de la dona, no? Això ho sap tota Tortosa, per això. I que allà baix en principi estava molt bé, però és que aquests dies, particularment aquests 3 o 4 d'ara, jo li dic a ella perquè passegem per aquells passejos tan bonics que hi ha banquets que per salut us han de sentar allí, però ara aquests dies no es pot aguantar perquè puja la calor de baix, com si bufés la mar de la platja. Pues molta calor, però la sensació tèrmica és pitjor perquè sues molt, és que és aigua, aigua contínua. Jo m'he preparat una miqueta bé perquè he intentat buscar amics que tinguin piscina i que tinguin muntanyeta i llavors me vaig acoplant. Com estàs? Doncs mira, vindré a passar el dia amb tu. O ficar-me el ventilador davant tot el dia i anar passant o la fresqueta, prendre algo, no sortir a les hores de més sol. Tinc ventilador de techo i aire condicionat, perquè a mi l'aire condicionat no em va massa bé. Però a ratos lo posem perquè no es pot aguantar. Jo tinc 78 anys i no havia vist mai la vida, eh? Ni aquí ni per amunt a l'Aragó, que sóc d'allà dalt també, de naixement, no? I vull dir que aquestes calors jo no les recordo mai en la vida. Pues a base de dutxes i l'abanic on té tot, i, no sé si... I a la fresqueta, com ara, sortir una miqueta, però a poc. Pues de tot, de tot. Ventiladors per tots els puestos i calor. La casa meva és fresqueta, per això, però calor, calor. Mira, jo tinc molta calor, ho saben elles, però jo en tinc menys que elles, ja ho saben. Jo no sóc calorosa, però ara sí que en tinc de calor, de veritat. Però la part sóc bé, elles se ahoguen de seguida, estan en els ventats i el trac per no fer feo, elles dos jo no. Però si jo per no fer feo el trac, el meu també, he d'aparèixer.